Per al Col·legi d'Arquitectes és un orgull que la seu de Gandia, de la Safor, ja tinga 40 anys. És la demostració, no? la manifestació de que els arquitectes estem bé quan estem junts, de que la proximitat és fonamental, que l'empatia i la relació entre els arquitectes és un motor que ens anima a treballar i cada volta fer coses per la societat amb més ganes. Suposa un gran esforç que ha fet el col·legi per estar al nivell de tots els col·legiats i tot, i fer que cada vegada més siguem col·legiats d'aquesta zona, s'han sentit involucrats en el col·legi i hem estat ahir a peu tant per als col·legiats com per a l'administració pública i com al ciutadà de peu. Bueno, és una mostra de lo que hem fet els arquitectes per als diferents municipis de la Safor en els últims 40 anys. És a dir, tota la història nostra en la mida de que té una transcendència urbana, és a dir, peces que a banda de ser bones peces són rellevants per a la història de la ciutat. O bé un equipament, o bé un carrer, o bé una plaça, o bé una zona verda, o bé un parc. Són elements que hem triat com a trascendents en la història de la ciutat. Pues supone un efecto de culminación de algo que me tocó la suerte de iniciar junto con los 4, 5 o 6 compañeros con los que coincidía en los años 70 para llegar a donde estamos hoy. Una gran alegria perquè després de 40 i pico d'anys hem aconseguit els arquitectes de la Safor tindre un local on ens puguem reunir i donar a conèixer les feines que hem fet durant aquests 40 anys.